Viniciflat ve de la toponímia mallorquina, hi ha molts pobles que comencen per Vini, no? Binissalem, Viniaraix, Vinialí, i vol dir que en àrab és el lloc on viu la tribu o els fills de l'Alí, de l'Araix, del Salem. I a mi això és un nom que me'l va suggerir en Francesc de Borja Moll. Francesc de Borja Moll és un filòleg mallorquí que va acabar l'obra que va començar a l'Alcover del Diccionari Català-Valencià-Balear i que era l'única persona a la que podies acostar-te quan volies corregir un text, demanar-li consells sobre gramàtica, perquè l'ensenyament del català estava perseguit, no hi havia manera d'aprendre català per enlloc, llavors quan escrivíem com podíem, i quan ho teníem escrit li portàvem a don Francesc, i don Francesc, amb aquella paciència, i a més sent un gran savi, feia una lectura i ens marcava les faltes, ens deia això posa-ho així, això escriu allà. I va ser ell, perquè li vaig portar una obra del que no teníem títol, que era un poble de gent il·lusionada, de gent com xiflada per les coses. Aquesta bogeria, per mi el xiflat és aquesta bogeria matitzada, és aquesta il·lusió per les coses. Doncs una miqueta per mi el nom de Viniciflat me'l va suggerir ell, va dir, home, doncs aprofita el toponímic mallorquí, Vini, i digues Viniciflat, i Viniciflat em vaig quedar, ja no com a nom de l'obra, sinó també com a nom de la companyia per el que vol dir també, perquè realment aquesta feina nostra, la feina de titellaire, és una feina que o la fas amb il·lusió, amb vocació, amb ganes, o estàs perdut, vull dir, has de posar-hi molt del teu imaginari, del com tu veus el món futur, i per mi era una definició del que jo volia fer en el món dels titelles, transmetre aquesta xifladura, aquesta il·lusió cap a les coses amb les que jo creia, amb les que m'agradava comunicar a un públic a través dels titelles. I bé, i així em vaig quedar com a Viniciflat, i ara ja m'he perdut.